autores. Alfredo Pérez Rubalcaba es troba en estat greu després de patir un ictus avui capvespre. L'exministre de l'Interior durant els governs de Zapatero ha estat atès en primera instància a casa seva per una unitat del Servei d'Urgències Mèdiques de Madrid i després ha estat traslladat a l'Hospital Puerta de Hierro de Majadahonda. Rubalcaba actualment té 67 anys i s'havia retirat de la política activa. Es dedica a la tasca docent com a professor universitari de química orgànica. Al mes ya empezar otra vez.